Donem inici al ple extraordinari de l'Ajuntament de Dénia 6/2019. En el primer punt de l'ordre del dia, resolució d'al·legacions, ratificació de la proposta del Pla General Estructural 2019 i remissió a l'òrgan ambiental i territorial. Intervencions? Sí, gràcies. L'equip de govern porta a ratificació plenària la proposta de Pla General Estructural 2019. Amb aquest pas, donem per finalitzada la tasca d'elaboració i coordinació municipal del Pla General Estructural i donem pas a la declaració ambiental de la proposta. L'acord que avui sometem a votació és ratificar la proposta de Pla General i remetre-la a l'òrgan ambiental, juntament amb l'expedient d'avaluació ambiental. També resoldre les al·legacions, estimar, desestimar o inadmetre les al·legacions presentades i notificar als interessats. Consten en l'expedient informes que corroboren que la tramitació que s'ha dut a terme és la correcta i ajustada a llei i també que el contingut documental és complet segons marca la LOTUB. Tinc que dir que m'agrada especialment que el plenari d'avui siga a aquesta hora perquè és una hora en la qual entra molta llum per aquestes finestres i això és justament el que s'ha fet en l'urbanisme en aquesta ciutat, deixar que entrara la llum i mirar cap al futur. El projecte de ciutat que hem elaborat suposa un nou model. És el millor pla general per a Dénia, ambiciós però mesurat. És un nou model allunyat dels creixements desorbitats del passat i en la línia en la que estan treballant totes les ciutats avançades del món, que busquen un creixement contingut i solucionar els problemes de les persones. En definitiva, un model progressista, nou i original per a Dénia, que aposta per una ciutat mediterrània, tranquil·la, amb un estil de vida vinculat al seu territori, paisatge, cultura, que són base fonamental del nostre atractiu turístic. Una ciutat respectuosa amb el seu entorn i paisatge. No en va, el 75% del sòl no urbanitzable passarà a estar protegit, el 75% del sòl no urbanitzable. També apostar per un model urbà sostenible, que fa un ús racional del sòl. Es prioritza acabar la ciutat existent, omplir els buits i limitar els nous creixements a tancar el casc urbà o completar peces urbanes existents. Parlem de 3.600 vivendes en els nous desenvolupaments, 3.600 vivendes noves, 82 hectàrees de sòl per a ús residencial i 26 hectàrees per a ús industrial i terciari, per a un llindar de població de 55.000 habitants. Es tracta, a més, d'un model participat i, per tant, legítim. Es van desenvolupar en tardor de 2016 amplis tallers de participació sobre les principals propostes del pla, propostes que van ser majoritàriament revalidades per la ciutadania. Les conclusions d'aquests tallers es troben recollits en la publicació Territori Dénia i van participar unes 300 persones. A més, tallers participatius i exposició al públic de la versió preliminar en tardor de 2017, que va donar lloc a al·legacions i suggeriments, 392 al·legacions per a ser concrets. Després, exposició pública en hivern 2018-2019, on es van publicar les pretensions de les modificacions que es pretenien modificar o que es pretenien incorporar a la versió preliminar i que van donar lloc a al·legacions també, 40 en concret. Totes i cadascuna d'aquestes exposicions públiques es van aprovar en este pleno, administrativament. El contingut d'aquestes exposicions públiques va ser conegut per este plenari i al mateix temps treballat i conegut per els membres del gabinet del pla. Continuant, un model de ciutat amable, inclusiva i saludable, amb un total de 30 hectàrees destinades a parcs de les 6 que tenim actualment. 30 hectàrees de parcs futurs, de les 6 que tenim actualment. Per tant, complim l'objectiu de 5 metres quadrats de parcs per habitant, destacant sobretot l'ampliació del bosc de Diana, de 3 a 14 hectàrees. Però també un model de ciutat dinàmica i complexa, que millore la competitivitat territorial de la capital comarcal. I com fem això? Solucionant l'accés al port,
afavorint la intermodalitat, bus, tren, tramvia, i ampliant el sòl destinat a les activitats industrials i terciàries. I no ens oblidem de la Xara. Per a la Xara volem fomentar un desenvolupament socioeconòmic per a que esdevinga un punt autònom d'atracció. Ni tampoc ens oblidem de Jesús Pobre. Volem mantenir el seu caràcter diferenciat, arrelat a la terra i les activitats vinculades al seu entorn i al seu paisatge. Estem treballant per la millor Dénia i hem demostrat que sabem fer-ho. La proposta de Pla General Estructural 2019 és el millor pla per a Dénia. I m'agradaria acabar la meva intervenció donant l'enhorabona als tècnics que han elaborat, que han treballat en el Pla General, pel treball ben fet, i les gràcies a José María Chofre, Andrés Alemany, Pep Ibars, Pepe Vizcaíno, Vicent París, però també als tècnics de la casa que han treballat, col·laborat en el Pla General de moments puntuals o fent el seguiment, Fulgencio Jimeno, Marián Morera, Sara Ibars, Ana Bertomeu, Constantino Baeza i Luis Martínez. Al mateix temps, vull agrair a tots aquells partits que avui vagin a donar suport a aquest pla i donar les gràcies també a la ciutadania, a totes aquelles persones que de forma desinteressada han participat en els processos participatius. Gràcies. Moltes gràcies. Més intervencions? Bueno, en primer lugar, quiero felicitar al equipo de gobierno y al redactor del plan por haber sido capaces de sacar adelante un tema que venía de donde venía, desde el año 72, con multitud de planes, propuestas, normas transitorias, etcétera. Solo para mí, como profesional, cuando pienso en esto, se me hace como una montaña enorme solamente entrar a dilucidar qué es lo bueno, qué es lo malo, qué es lo que hay que limpiar, qué no. Conseguir solo aclarar eso a mí me parece de un mérito increíble. Y después, respecto a las respuestas, a las contestaciones, a las alegaciones que se han presentado, me ha parecido impresionantes, correctísimas. No sé, quizás que ya estoy mayor, ya me impresionan los números y las leyes, pero me ha parecido muy correcto. Entonces, también habría que pensar que el plan es un plan posible, es un plan que realmente se adapta mucho a la situación antigua y consigue aclarar, delimitar, limpiar, ordenar. Y yo creo que todo eso ya era suficiente razón para hacer un plan que por historia ha sido descalificado en multitud de ocasiones. Lo único que quizá podría decir que desde la última aprobación a este pleno, quizá ha habido un poco exceso de velocidad, quizá a mí se me ha escapado un poco el tema, ¿no? Y también hacer constar lo que me tiene maravillado, que es el comportamiento de la Generalitat. No sé, es como si fueran de otro país, debe ser de otra autonomía o de otro sitio, porque ayudas yo desde fuera no he visto. Y eso ha hecho que el plan se haya retrasado por la multitud de tiempo perdido en las respuestas a los informes. Creo que eso no es culpa del Ayuntamiento y yo no se la puedo echar. O sea, creo que es que la Generalitat va por otro sitio. Como son cuestiones políticas que supongo que ustedes ya dilucidarán en algún momento, yo no me voy a meter, pero vamos, desde fuera esa es la impresión que se siente. Entonces yo creo que felicitar al equipo porque se ha hecho algo que yo indirectamente ya pensaba, que era que el plan había que tirarlo adelante fuera como fuera, pero por encima de todo. Y si hay un papel que falta, ya se complementará. Y si hay algún recurso que hacer, alguna historia menuda, porque ya por el informe, por el estudio del plan no va a haber, entonces ya se contestará. Pero lo que no puede ser es quedarse dormido y no aprobar este plan. Así que mi felicitación. Moltes gràcies. Més intervencions? ¿En serio? ¿No han cambiado ustedes el discurso desde el primer día? Y hablan de consenso, hablan de medio ambiente. ¿Pero qué consenso? Si han denunciado hasta la Consellería, hasta sus propios jefes, ya lo decíamos el otro día, sus propios jefes. ¿Va a ir usted a decirle a la consellera lo que ha dicho aquí su compañero de Podemos? ¿Que la Consellería de Compromís, del PSOE y de Podemos no está colaborando con ustedes?
porque Consellería les ha tumbado 2 veces y será la tercera la que les tumben sus planteamientos urbanísticos porque son absolutamente inviables. Y después de estas elecciones, ¿qué va a ocurrir? Si ganan los suyos, ¿piensan que van a cambiar de opinión porque les hayan puesto una denuncia? ¿O piensan que van a seguir en sus 13 y les van a tumbar su plan? Y si no ganan los suyos, ¿piensan que vamos a cambiar aquí todos de opinión y se nos va a abrir la luz esa que entran por las ventanas? Por cierto, la fecha de los plenos la fijan ustedes y la hora. Si quieren más luz, hacemos todos los plenos a las 2, aquí estaremos. ¿Creen ustedes realmente lo que dicen? Hablan de medio ambiente y han plantado un PAE de 200.000 metros cuadrados a mano izquierda conforme entramos en Denia. Desde el tanatorio hasta Denia, toda esa zona que ustedes decían que era de alto valor ecológico ahora es un PAE. ¿Y aún siguen hablando de que son medioambientales ustedes? ¿Y esa modificación, que es una modificación de importancia, ustedes la cuelan como una modificación menor? Con una tramitación así corre, que hasta el señor de Podemos le ha reconocido que han habido demasiadas prisas, ¿le parece normal? Con cualquier defecto menor del plan es suficiente para tumbarlo. Y su plan está lleno de defectos, porque no solucionan nada. Ustedes hacen las cosas inundables o no inundables a su antojo. Porque, claro, ahora el Bosc de Diana, la parte de arriba, la parte que da más hacia el Montgó, ahora resulta que es inundable y tenemos que sacarnos un PAE de la manga. ¿Pero qué pasa? Que la ronda inundable ya no es inundable. Porque resulta que en un párrafo su arquitecto dice no, se tomarán las medidas oportunas para que no sea inundable y ahora, en vez de llevar el agua por encima, han descubierto que se puede canalizar y se puede llevar por debajo. Muy bien. ¿Y dónde está la justificación técnica de eso? ¿Dónde están los cálculos que se puede hacer? Porque le recuerdo a usted que en las primeras reuniones su señor Chofre era el que se llevaba las manos a la cabeza y decía es imposible sacar todo ese agua. Me lo decía a mí y yo le decía, mire, yo soy ingeniero, se me ocurren muchas maneras. Y él decía, es imposible porque estamos por debajo del nivel de la cota del mar y harían falta un montón de bombas y es imposible. Eso decía su técnico y ahora sí que es posible, porque lo ha puesto en un párrafo. Su técnico ha contestado a muchos informes negativos de Consellería prácticamente diciéndole que no tienen ni idea, que no saben entender la ley. Él dice, contestación a las alegaciones de Consellería. No, ustedes no saben interpretar la ley, es como yo lo digo. Ah, claro. Y el técnico de Consellería va a decir, uy, qué tonto estoy, es verdad que Chofre lo sabe todo, que no hemos cogido el punto, y le van a informar favorable. Estupendo. ¿Y sabe lo que nos van a dar ustedes? Bueno, esperemos que sea esta la última mentira que nos vendan, aún queda un pleno, porque lo de la recuperación de la sanidad, vamos, aún sigue el señor Chimo Puig con todo el morro diciendo que van a recuperar la sanidad. Si se esperan un poco más acaba la concesión, sí que va a tener razón, sí. Y si no, el tren, ya vemos aquí el tren donde está. ¿Y cuántas mentiras? ¿Y ahora el plan general? Habla usted de consenso y tiene a todo el mundo en contra. ¿Pero quién está a favor? Aparte de Compromís, que ahí se esconden detrás de ustedes. Si Compromís vota a favor de este plan, es que está a favor de este plan y asuma las consecuencias. Cuando en la próxima legislatura gobernemos unos o gobiernen ustedes, ya veremos, el plan lo tumben y tengamos que empezar de cero. La culpa será de ustedes y ojalá que ustedes pudieran pagar todos los platos rotos. Muchas gracias. Més intervencions? Bueno, yo me agradaría comenzar diciendo que para este viaje no hacían falta tantas alforjas. Recorde una de les primeres reunions del Consell d'Urbanisme i salvo dos qüestions puntuals, jo crec que francament desafortunades, no s'han merejat ni un mil·límetre en les propostes aquelles. Per a fer aquest viatge no feia falta estar 3 anys. O sigui, directament, entonces, ja presentaven la seva proposta, que és un poc la que porten avui, en 2 o 3 matices que s'han incorporat en l'últim moment. Mire, parlen de que han resolt la connectivitat en el port. Jo vull dir-los, han traçat una ferida al mig del sòl agrícola protegit, a la que ara li han afegit la ferida ampliada d'un PAI i l'han connectada a la ronda perimetral. Ni una cosa ni l'altra té financiació contemplada per l'Ajuntament. O sigui, vostès han fet un dibuix i han dit i ja buscaremos quién pague esto. Nos podem passar no sabem quant, en la qual està a passar sense dia, sense fetge, aquesta connectivitat al port. Realment, si n'hi ha compromís per a que aplegui al port, posen vostès una partida pressupostària,
posen vostès un programa o algo que ajuda a financiar-ho i posen una voluntat econòmica per a executar les línies que marquen, perquè si fan línies i no les paga ningú, doncs el tren ho tenim dibuixat fa 50 anys i continuen sense tren i el que te rondaré morena. I després vaig a dir-li, i això de veritat ens sap mal, no han acceptat ni una sola al·legació, almenys dels partits polítics. Parlen de... No hi ha ningú consenso. El consenso que n'hi ha és entre vostès, Compromís i Podemos. No hi ha ningú consenso més. No s'ha escoltat absolutament ninguna de les propostes, i ara vaig a parlar pel nostre grup, per la coalició Gent de Dénia Centre Unificat, no s'ha acceptat ni una sola proposta. No crec que foren totes descabellades ni que foren irreals, sincerament li ho dic. I crec que no s'ha treballat des de la regidoria que vostè dirigeix en alcançar acuerdos en ninguno dels partits que estem aquí sentats, d'una manera de veritat proactiva i en interès. Simplement es té un plan que els ciutadans ja diran el que opinen d'ell i han tirat endavant en ell, però no parlen d'un pla per a tots, perquè aquest pla governarà per a veïns i també governa contra alguns veïns que tenen noms i apellidos, i això ens sap molt de mal dir-ho, perquè governar a Xina és un mal favor perquè a la llarga condueix a Dénia a una mala situació. Per això nosaltres no podem apoyar-los perquè des del primer dia, fa ja 3 o 4 anys, estem dient-los que aquest no és el camí, que a qualsevol preu, com s'ha dit antes en aquest pleno, no valen les coses, a qualsevol preu no valen les coses. No valien fa 4 anys i continuen sense valdre ara. Les coses valen quan hi ha una mena d'acords, de consensos, d'intentar que n'hi hagi, jo ja dic que una unanimitat en urbanisme és altament complicat i no aspirem a això, però fer-la un poc més extensiva a lo que és l'equip de govern, doncs, home, haver sigut un detall per a la seva part. I jo no vaig insistir més en la qüestió perquè entrar en detall, sincerament, crec que no és l'important, sinó en la forma, la manera, el per a qui i contra qui han fet aquest document. I això és el que nosaltres no trobem que en 2019 siga de rebut en la nostra ciutat. Moltes gràcies. Les intervencions? Sí. Leo textualmente. Pedimos, antes de que se apruebe la urgencia de este pleno, que este plan general se quede sobre la mesa, porque pensamos que es lo suficientemente importante y las formas con las que se ha llevado hasta hace menos de una hora a cabo no es forma correcta de traerlo. Vuelvo a decirlo. Es un documento demasiado importante y las prisas, que no son buenas compañeras de viaje, y la falta de consenso, y por la forma que se ha llevado, pensamos que no se debe continuar con este punto. Nosotros, desde aquí lo hemos dicho públicamente, nos comprometemos a que a partir del día 15, todos los que formamos parte de la corporación, repito, todos los que formamos parte de la corporación, nos sentemos para marcar un plan de trabajo y un calendario. Pero ahora mismo, traer este punto aquí, pensamos que no es el momento. Por lo tanto, nosotros pedimos al Pleno que este punto se quede sobre la mesa, para que a partir del día 15 de junio nos pongamos a trabajar todos juntos para sacar este documento de la forma que toca, no conforme se ha sacado hasta ahora. Estas son las palabras que usted, señor Grimalt, intervino y utilizó en el Pleno del 22 de mayo del 2015. El 15 de junio del 2015 no tuvimos reunión, ni el 15 de julio, ni el 15 de agosto, ni el 15 de septiembre. Usted ha recalcó varias veces durante su intervención, como yo he hecho ahora, que trabajaremos todos juntos y hablaremos de consenso. Les recuerdo que en el último Consell d'Urbanisme se levantaron todos y se fueron. ¿Esto qué implica? Es bastante claro. La sociedad cívica, las plataformas cívicas, la sociedad civil no está de acuerdo con este plan general. No han contestado ninguna de las alegaciones y no han tenido en cuenta la mayor parte de lo que los ciudadanos de Dénia les han pedido. Y aún así siguen adelante y quieren traerlo. Repetimos, nosotros solicitamos que se quede sobre la mesa. Sí.
¿Se vota primero si se queda antes del segundo turno de intervenciones? Ahora pues. No. Os aparáis, vota y después continúes. Vale. Pues voten si queda sobre la mesa. Julio? No. Àlex? No. Ciudadanos? Sí. Gent de DNI Centre Unificat? Sí. Partit Popular? Sí. Compromís? No. PSPB? No. S'acorda no deixar sobre la mesa. Seguim el torn d'intervencions. Bé, per part de Compromís volem fer les següents consideracions al respecte. A l'aprovació de la proposta del Pla General Estructural de Dénia es complix un altre compromís amb la ciutadania per a dotar-la, finalment, d'un model urbanístic en harmonia amb criteris racionals per a l'ocupació de sòl. Cal significar l'anàlisi previ que s'ha fet de la ciutat identificant totes i cada una de les 93 peces urbanes amb característiques pròpies. Un mosaic que dibuixa el consolidat urbà amb una superfície de 1.713 hectàrees que s'ha multiplicat per 7 en mig segle davant una població que en el mateix temps s'ha multiplicat per 3,1, marcant un ritme molt desfasat entre l'ocupació de sòl i el creixement de la població. Amb aquest diagnòstic i davant de les carències de la ciutat s'ha emprès el seu remei treballant les diferents alternatives fins a arribar a la versió inicial exposada al públic. Treball que s'ha desenvolupat durant aquesta legislatura recaptant tots els estudis i informes essencials per a definir el marc de model urbanístic a implementar i que nosaltres considerem l'adequat per a la nostra ciutat. A més, la versió preliminar està millorada en la incorporació de les importants aportacions i suggeriments fruit d'un intens procés de participació pública de la ciutadania. La tasca realitzada permet proposar un model urbanístic que, si bé complau la demanda real de la ciutat, s'allunya de les pretensions especulatives i, a més, valora el paisatge. Recordem la responsabilitat que tenim en les pròximes generacions de preservar els recursos naturals com el sòl, de l'urbanisme més dolent. En la proposta del Pla General Estructural es trenca amb la cadena de successius plans generals de tall expansiu. Planejaments, malgrat la nostàlgia d'alguns, que han sigut declarats il·legals per als tribunals i que han permès l'apantallament de la platja o el port, la dispersió entre els disseminats, l'absència d'infraestructures, el segellat expansiu del sòl, sobrecost dels serveis, una mobilitat infernal i sobrecostos innecessaris, entre altres. Vegem com la proposta del Pla General Estructural respecta les situacions realment consolidades amb previsions per a una població de 55.000 habitants per als pròxims 20 anys i també té molt en compte la disponibilitat real dels recursos hídrics. Per un altre lloc, la proposta no renuncia a recompondre l'ona expansiva de les dècades precedents i afronta un model de cohesió social per evitar una ciutat discriminatòria, sense habitatge de protecció pública, prevenint infraestructures educatives de transport o d'esplai imprescindibles per al desenvolupament d'una ciutat confortable per a seus habitants. En resum, entenem que la proposta del Pla General Estructural és una bona ferramenta de planificació d'un model urbanístic inspirat en els principis de sostenibilitat que defineix i concreta amb el criteri i solvència exposada. Proposta que assenyala una nova línia de desenvolupament que serà reconeguda sense cap dubte com un punt d'inflexió davant la destrossa del territori que ens ha precedit fins ara. Per tant, sols cal concloure que el treball s'ha fet i el compromís s'ha complit, pel que no té cap sentit ajornar la tramitació d'un document tan essencial per a la ciutat que ens pot donar estabilitat i projecció davant la transitorietat actual. Per consegüent, entenem que sense més dilacions ja arriba l'hora de donar suport a la proposta reflexionada i madura del Pla General Estructural i per a la seva remissió a la Conselleria de Territori i Vivenda amb la finalitat d'obtindre la Declaració Ambiental Territorial Estratègica abans de la seva aprovació definitiva. Aprovació que, entre altres efectes immediats, permetrà a l'Ajuntament exercir les seues competències municipals i aprovar l'ordenació detallada ajustada a les necessitats més concretes. Flexibilitat que ara
no tenim i cal recuperar el més aviat possible. No voldria acabar la meva intervenció sense dir que tant a Compromís com a mi personalment no ens sorprèn, però sí ens fa que pensar com arriba el Partit Popular, entre altres, a demanar-nos públicament en les xarxes i altres mitjans de comunicació que siguem valents i ens abstinguem d'aquest pla general, segons diuen, absurde i sense consens. Jo em pregunto, estan fent pressió? Estem pressionats? 4 anys treballant el pla general i mai s'ha dignat ningú a preguntar-li a Compromís què és el que pensem sobre el pla general i com està fent-se. Quines són les pressions que ha tingut i d'on venen per a fer-ho ara, a unes hores o quasi dins de la seva aprovació en aquest plenari. Quin és l'argument a considerar? No pensaven que mai anava a aprovar-se el pla general. No necessitaven cap d'informació addicional o aclaració al mateix? Fin de la cita. Això sí, amb la valentia que com a lema defensem a Compromís sempre ha d'anar per davant i la valentia unida colze en colze en la responsabilitat, això és el que nosaltres fem amb els ciutadans de la nostra ciutat. I este és un exercici de valentia, perquè durant este temps hem estat formant part del procés de redacció i assumir que este pla el porta el Partit Socialista en solitari és una falta de respecte cap a nosaltres mentre ens demaneu valentia per a abstindre's en este plenari. Valentia, pues no sé per a què, per a donar-li l'esquena a un pla de ciutat que volem i necessitem. Això no seria valentia, entenem que això seria irresponsabilitat. Per cert, el Pla General del 2015, el que s'anomenava Pla Ciutat, no va estar possible, entre altres coses, perquè volíeu que s'aprovara l'últim dia abans de les eleccions i tots els partits que componien la corporació, excepte el Partit Popular, no van voler que s'aprovara, dia 22 de maig, deixant-ho damunt la taula. Eixe és el vostre model de pla general consensuat, el del 2015? El nostre, i dic el nostre perquè també ho és, s'ha fet en un treball amb molt de seny, molta feina i molta valentia, amb el suport de la majoria de representants de ciutadans i ciutadanes d'aquest Ajuntament. Acabe demanant que el millor que podria passar avui, en aquest moment, és que l'aprovació fora per unanimitat. Unanimitat per tota la corporació. No en somric, ho dic i ho demane de cor. I ho deixo ahir. Espero que hagueu tingut l'atenció de la nostra proposta final de que entre tots aprovem. Seria la manera de forçar que aquest pla és el millor per a Denia i que isquera per a benefici de tots els ciutadans i ciutadanes. Gràcies. Segon torn d'intervencions. Sí. M'agradaria aclarir que el planejament és una facultat que té l'administració i que l'administració, quan treballa, quan fa planejament, quan ordena l'espai, decideix quin és el seu projecte de ciutat, ho fa o ha de fer sempre amb l'interès general per davant, és a dir, interposant l'interès general per damunt dels interessos privats. Sabem que hi ha un recolzament majoritari a les directrius i a les propostes principals d'aquest pla, perquè així ho tenim documentat i així va ocórrer en tardor de 2016. El que passa és que aquells grups que no van a recolzar el pla general és perquè no els agrada aquesta proposta de pla i per tant no van a recolzar-lo. Vull també deixar clar que tenim ara mateix una normativa transitòria que no és un pla general, que no té rang de pla general i per això no només l'Ajuntament, sinó també Conselleria, són les administracions més interessades, ambdues, en aprovar efectivament un pla general i que per fi Denia tinga un planejament general i una visió a llarg termini a 20-30 anys vista. M'agradaria també fer una comparativa, arreplegui el guant de Rafa, que estava comentant de la versió 2015, i és que no hi ha color
entre la proposta que es va portar en maig de 2015 a 48 hores d'unes eleccions municipals amb la proposta que es porta ara en abril de 2019. Tinc així la proposta de pleno d'aquell moment i és una proposta de 4 punts. El primer d'ells és aprovar provisionalment la proposta de plan. Vostès, en aquella corporació, el Partit Popular va pretendre aprovar provisionalment la proposta de Pla General Estructural sense seisquera haver acabat la tramitació ambiental, que és el que estem fent ara, elevar a tramitació ambiental. En el segon punt es sol·licita, efectivament, començar aquesta declaració ambiental. Molt bé, però tinc aquí un informe de juny de 2015 que vaig sol·licitar jo als tècnics municipals per saber quina documentació mancava en aquesta proposta i resulta que no hi havia expedient d'avaluació ambiental estratègica. Per tant, sol·licitar la declaració ambiental sense haver fet els deures és caure en saco roto, que diuen. I a més, en aquest mateix informe es comenta que no hi havia cap estudi d'inundabilitat. Ara entenem per què Confederació Hidrogràfica del Xúquer es va fer a vostès un informe desfavorable en majúscules de només 2 pàgines perquè no tenien res a dir. En canvi, el nostre no és desfavorable i té 26 pàgines, perquè nosaltres sí que hem presentat un estudi d'inundabilitat i sí que hi havia coses que tractar i que dir. Però vostès no es podien dir res perquè no havien fet els deures i volien aprovar la proposta provisionalment, sol·licitar la declaració ambiental sense expedient d'avaluació, sense estudis d'inundabilitat. I a més, resulta que en aquest informe tinc un llistat així dels informes sectorials que es van demanar i resulta que vostès en 2014, en desembre del 2014, en la seva versió preliminar, van demanar només 8 informes sectorials, nosaltres 45, en la versió preliminar de 2017. Només 8. Per què? Perquè resulta que la majoria són reciclats de 2013, 2012 i 2014, és a dir, d'una proposta anterior a la seva versió preliminar. Això està així. En el punt tercer d'aquesta proposta de pleno, a 48 hores d'unes eleccions, deia convalidar los decretos de alcaldía que sometieron a información pública al PGE. És a dir, que vostès van aprovar 2 exposicions al públic d'una forma que no es podia fer, s'havia de fer en un plenari, com hem fet nosaltres. I per acabar-ho ja d'arrodonir, en el quart punt de la proposta diu elevar-lo a Conselleria per a su aprovació definitiva. Ja un despropòsit totalment després de tot el que acabe d'explicar. Per tant, vostès van portar a pleno en maig de 2015, a 48 hores d'unes eleccions, quan ja sonava el timbre per a tornar a classe, una proposta de Pla General Estructural a mitges, només estaven les tapes. Vostès no van fer els deures. I ara tenim damunt la taula un treball seriós, coherent, sistemàtic i transparent, i elevem una proposta completa de Pla General Estructural 2019 a l'òrgan ambiental per tal de posar fi a la tramitació ambiental del pla. D'ací, i una vegada amb aquest vistiplau ambiental, aprovarem la proposta provisional en el plenari i podrem sol·licitar aquesta aprovació definitiva a Conselleria. Gràcies. Més intervencions? Sí, señor alcalde, nuestra postura ya la ha manifestado nuestro compañero. Realmente, y perdón por la expresión, nos lo han puesto a huevo. Nos lo han puesto a huevo para que nosotros votemos en contra, saquemos punta al plan general y la noticia sea podemos estar en contra del plan general, en contra de Compromís, en contra del PSOE, sacar un rédito político. Pero yo sé que Julio le ha dedicado muchísimas horas al plan general. Sé que Julio es arquitecto y tiene mi plena confianza. Sé que Julio ha estado trabajando. Me ha comentado en numerosas ocasiones que hay un nuevo modelo de ciudad, sobre todo a efectos de crecimiento desmesurado, que hay un uso racional del suelo. Y siempre me ha dicho lo mismo, Alex, confía en el redactor del plan general que está haciendo un gran trabajo. Nuestra posición es complicada, estamos en la oposición. Lo fácil, ir en contra de ustedes. Nos beneficiaría, seguramente, para sacar un rédito político. ¿Que el plan general se le puede sacar punta? Evidentemente, pero hay que ser valientes. Nosotros no vamos a apoyar postulados catastrofistas y estamos cansaditos del no se puede, no se puede, no se puede, no se puede. Bueno, vamos a esperar a lo que suceda después de este pleno respecto al plan general, que es vital para Denia. Muchísimas gracias. Moltes gràcies. Més intervencions? Sí, gràcies. Senyor Rafa Carrió, el que ha fet vostè, després d'escoltar tot el que aquí s'ha dit, em pareix exemplar.
perquè vostè ha agarrat 6 fulls que portava escrits i els ha llegit. Vol dir, vostès segueixen un guió. Dona igual el que es puga dir, el que es puga proposar, el que es puga plantejar, vostès continuen en el seu guió el mateix que portaven des del primer dia. Jo sí que he preguntat a vegades a Compromís el que pensen del Pla General. Jo sí que l'he fet. I n'hi havia persones que tenien dubtes de si Compromís, veient com estan fent-se les coses, aprovarien aquest pla. Jo no tenia dubte tampoc de que ho farien. O sigui que no sé si ho tenia el PP. Jo no tenia cap dubte de que vostès anaven a apoyar-lo. I precisament vostès són corresponsables de lo que està fent-se. I només una altra cosa a dir. El que estan fent vostès no és aprovar el Pla General, no anem a confusió a la gent. Vostès estan aprovant una proposta que es porta a Conselleria, és com si feren un examen. Vostès omplin l'examen, li diuen a sa mare o a son pare que ja està tot clar, però després la mestra o el mestre el corregirà i sabrem de veritat si el que han posat ahí és correcte o no és correcte. I si mirem la primera avaluació i la segona avaluació, ja sabrem com acaba la tercera avaluació, però ho veurem molt prompte. Moltes gràcies. Més intervencions. Sí, jo crec que un poc el senyor Carrió ha donat la clau d'este pleno i és hem complit un compromís més del nostre programa. Mire, jo crec que este pleno és un poc un paripé. Un paripé en el sentit que van enviar l'examen que ha dit el senyor Benito a un professor que ara mateix no sabem qui és, perquè no hi ha professor. O sigui, fa 4 anys es va fer a punt de tocar la campana. Ara la campana ha tocat, perquè va tocar ja fa uns dies, ara mateix no hi ha ningú en Conselleria que siga l'interlocutor que va a analitzar la proposta que nosaltres anem a enviar allí i que van autoritzar-la. I és veritat que els antecedents són preocupants, perquè no sé el resto de partits de l'oposició, però els seus companys de la Conselleria no aprovarien aquesta proposta de Pla General Estructural que vostès porten, perquè no l'han aprovat. Entonces, no l'han aprovat, es fan una proposta que no té res que veure, entonces serà difícil que allí ho puguem fer. Si vostès confien en que n'hi hagi un canvi de govern o, siguent el mateix govern, un canvi de cromos, doncs entonces, a lo millor, tenim sort i Dènia té Pla General. Mire, a pesar de tot el que li dic, jo m'alegraria moltíssim, i això ja a nivell particular, no estic parlant representant a les persones que m'han votat perquè elles opinen la posició que jo vaig a mantindre en la votació d'aquest pleno. Jo m'alegraria molt que Dènia finalment tinguera un Pla General aprovat. M'alegraria molt, però crec que el camí que s'ha seguit no és el que va aportar-nos a aquest puesto i ojalà m'enganye. Moltes gràcies. A ver, señor Carrió, no cuente las historias a medias y mienta. Yo he ido muchas veces a su despacho porque he ido yo personalmente a hablar de este tema. No diga que no hemos querido saber nada porque no es cierto. Su secretaria estaba allí y lo puede corroborar. No se ría porque sabe que es verdad. Presión ninguna. Usted es adulto, usted es político y sus decisiones tienen consecuencias y usted es responsable y decidirá lo que usted crea conveniente en este caso. Absolutamente ninguna presión. Usted tendrá que hacer lo que usted considere que sea necesario hacer. Que es compromiso político suyo, claro, como del PSOE. Lo llevan ustedes en el plan, en su programa electoral, que lo tiene que cumplir, claro, porque el mes que viene son las elecciones. No nos cuenten historias cuando saben. Además, que me gustaría que me lo contestaran. ¿Con qué apoyo de asociaciones civiles cuentan de Dènia? ¿Con constructores, con plataformas, con cívicas? De verdad, díganme, nómbrenme una que les haya apoyado en este trayecto, cuando lo que a nosotros nos ha llegado es que han estado intentando hablar con ustedes durante mucho tiempo y ha sido imposible porque no han sido escuchados. Cuéntenmelo porque a lo mejor hasta cambiamos de opinión y todo, lo cual es bastante difícil. Bé, quan te referisc a pressions, està prou clar, és a dir, que este cap de setmana esteu posant en xarxes i en tots els llocs, o sigui, populares Dènia no sou vosaltres. Vale. Me remito i punto la cita. És així, per tant, això ens pot molestar
en els termes que jo m'he explicat. I, Sergio, anem a veure, jo ja sé que en 2 regidors, com tu, ho portaríeu tot avant, sobrarien d'aneu perquè sabeu de tot, vull dir, saps de tot, no, estic convençut, i ho dic en carinyo, però en som altres que som humans també i que tenim carències de coneixement, altres coses les comentem o et puc dir, i no tinc per què, nosaltres per almenys som participatius, dialoguem i això és una qüestió de tot el partit amb informes, amb informació dels nostres tècnics, jurídics i tècnics de la matèria i sobretot des d'un punt de vista que jo no sé la manera vostra de treballar, però la nostra és amb molta responsabilitat i amb molta consideració del que diuen els tècnics i amb molta garantia de que estan donant suport a aquelles idees que el partit en després recolza així mitjançant la meva intervenció per escrit per a que ho tingueu clar. Vull dir, confiança total en la gent per a que els que saben puguen portar així les coses tècnicament, jurídicament, que són les que considera compromís. Bé, abans de passar... Por al·lusiones, por favor. Ja ho té clar, senyor president. Puc parlar? Gràcies. President del Pleno. Perquè president no... Bueno, bé. Rafa Carrió, només dir-te una cosa. Han recordat de l'estació d'autobusos. També ho vaig dir així. Anirien problemes. Tu no t'ho vas creure. I després vas tindre que demanar perdó. Molt bé. Abans de passar a la votació, sí que m'agradaria dir una sèrie de coses. S'han fet 2 comentaris que vull deixar ben clars. En l'últim plenari ja vaig dir el tema de los jefes. Jo vull que quede clar que els jefes d'aquest equip de govern són el poble de Dénia. No tenim jefes en cap de conselleria i mirem per al poble de Dénia i no per el que es dicten des de dalt. I després una altra afirmació que s'ha fet és que amb qui i per a qui s'ha fet aquest pla. És curiós que es diguin això, amb qui i per a qui. Amb l'experiència que vostè té com a regidora en tantes legislatures i que sap millor que molts de nosaltres com s'han fet aquí i per aquí diferents intentos de pla general, inclús algun aprovat. Que es diguin això, pense que crea molts dubtes. Però avui, en Dénia, l'Ajuntament finalitza el llarg i participatiu procés de tramitació del Pla General Estructural de la nostra ciutat. Jo des d'aquí vull felicitar a la regidora i a tot el seu equip que ha treballat de valent durant aquests mesos, durant aquests anys, per a d'una forma transparent, d'una forma molt clara, ha aconseguit portar avui aquest document a l'Ajuntament. Un pla estructural que reflecteix el projecte de ciutat que vol la gran majoria de veïns i veïnes de Dénia. La ciutadania de Dénia es va fer una encomana a les forces de progrés de la ciutat que avui governem, aprovar un pla general allunyat dels creixements desorbitats del passat i en la línia de totes les ciutats avançades del món que busquen un creixement contingut i que té com a objectiu solucionar el problema de les persones. Les veïnes i veïns de Dénia es van demanar un pla general que planificara una ciutat respectuosa en el seu entorn, el paisatge i sostenible medi ambient. Amb aquest pla general complim en allò que ens van demanar, aprovar un pla que representa un model de ciutat amable, inclusiva i saludable. En aquest plenari hem sentit els agoreros de sempre parlant d'hipotètics mals d'aquest pla general. Són els mateixos que van ficar la pota quan afirmaven que es farien cues interminables en el port amb el carril bici. Els mateixos que diuen que Dénia seria un caos en estiu, posant en perill el treball del sector turístic de la ciutat. Els mateixos que van fer una moció de censura en un tràsfuga per aprovar el seu pla general. Els mateixos que volien aprovar en menys de 48 hores de les eleccions un pla general en informes negatius. Però allò que queda és el que avui hem fet. Els partits que donen suport al punt d'avui complim en allò que la ciutadania es va demanar,
aprovar un millor pla general per a fer de Dénia una millor ciutat. La proposta de Pla General 2019 és el millor pla per a la nostra ciutat i en aquest objectiu hem treballat durant tota la legislatura, pese a qui li pese. I ara passem a votació del punt. Julio? Sí. Àlex? Sí. Ciudadanos? No. Gent de Dénia Centre Unificat? No. Partit Popular? No. Compromís? Sí. PSPB? Sí. S'aprova per majoria i s'alça la sessió.